Els anys d'anar fent miga, potser sí que eren molts anys, 14 anys sense una lliga. Això dèiem fa 2 anys, els afeccionats culers, i ara diuen potser haurem d'esperar 14 anys més. 1, 2, 3, botifarra de pagès. Quan la cosa no funciona, no ens ve pas de 100 milions. I com que la borsa sona, hem portat a Barcelona les millors cuixes del món. Si tot va millor que abans, gastar duros no ens espanta. Diem als catalans que pagant Sant Pere canten, amb permís dels capellans. La senyera ja volèiem granar, la tenora llença al vent un cant joiós, recordant un gran moment de nostra història, celebrant un 5-0 gloriós. Donaren 5 campanades allà a la porta del sol, 5 morals i velles, madrines de l'Aragó. Els cabells començaven, el Flandes ja ha puesto el sol. 1, 2, 3, botifarra de pagès. Ja en els culers de veritat, ja ens han fet més els bitllets. Comprant llibres minutets, vostres discos dedicats, pintures i calçotets. Mentre ragi la mamella, ens voldran fer el primera. I arribaran a inventar-se desodorant per la xella,